la mañana. COPE Intercomarcas. Estar informado. Con María Beltrán. Quiero convertirme en vela para iluminar tu mesa de noche. Quiero convertirme en letras de ese libro. 6 minutos pasan de la 1:30 en este lunes 23 de marzo, de vuelta ya en la mañana de COPE Intercomarcas, y se vuelve a incorporar en el programa Ana Martínez. Muy buenas tardes, Ana, de nuevo. Hola, buenas tardes, María, muchísimas gracias. Y bueno, podríamos bautizar esta sección, que a partir de ahora ya va a ser muy, muy habitual, con las chicas de la COPE y los candidatos, ¿no? Así es, hoy contamos en la mañana de COPE Intercomarcas con el candidato a la alcaldía para las elecciones de este mayo de 2015 d'Esquerra Unida. Iniciativa, Miquel Lorente, benvingut i molt bona vesprada. Bona vesprada, què tal? Com anem? Molt bé. Començant Setmana Santa, la veritat, finalitzant falles i amb un constipat que, bueno, eixa ressaca fallera, que es diu. Però molt bé, jo suposo que des d'Esquerra Unida també amb les piles molt ficades, no? Sí, ara ja és la directa. Ara d'ací a maig n'hi ha que anar al 100% i estem treballant molt fort i amb molta il·lusió. Hi ha que parlar d'esta setmana perquè el divendres ja comencem amb actes per part d'Esquerra Unida i sobretot, bueno, jo crec que una de les coses més esperades, que és eixa llista electoral, ¿no? Bueno, més esperades, Ana y yo estem esperando desde estamos esperando mesos. mucha lista. Bueno, realmente ya hay alguna lista, pero sí. Miquel, vamos a empezar ya a entrar en materia. ¿Habrá alguna sorpresa de estas que el ciudadano de Xàtiva diga, ¡ay! Està en la lista. La sorpresa, més que una sorpresa, el que és la llista d'Esquerra Unida és el resultat de la confluència. De la confluència ja no solament de partits polítics, evidentment, sinó la confluència amb la societat civil. Per què? Perquè en la llista d'Esquerra Unida no solament tindrem a gent que milita en Esquerra Unida, sinó que tenim a gent molt representativa dels diferents moviments cívics. I això és important, perquè ara estem en un canvi d'època. La política s'ha de redefinir, i el primer que han de fer els partits polítics és tractar de traslladar la realitat de la societat a lo que són els seus òrgans, podríem dir, de decisió i de representació. I Esquerra Unida ha fet aquesta feina y pues puc comentar que l'hem feta molt bé. Una pregunta, Miquel, cuando estás hablando de personas representativas de organizaciones cívicas, organizaciones que representan a colectivos, imagino, de mucha amplitud. Dentro de esos colectivos hay gente, imagino, de todas las tendencias políticas, de izquierdas, de derechas, de Izquierda Unida, de los de arriba, de los de abajo, de todas partes. ¿Crees que puede beneficiar que estén en listas políticas personas que representan a organizaciones? Més que una representació d'organitzacions, és una representació de sensibilitats. Avui per avui vos puc dir que en la llista d'Esquerra Unida n'hi ha gent que representa el món de la cultura, n'hi ha gent que representa el món de la joventut, n'hi ha gent que representa el món de serveis socials, n'hi ha gent que representa el món de la discapacitat, però en realitat, més que organitzacions com a tal, estem parlant de sensibilitats que això aporten a un programa i que aquest programa després és la fulla de ruta. Clar, per el que veig, Miquel, per a Esquerra Unida és important que hi hagi persones que estiguen sensibilitzades, com bé estàs comentant tu, en diferents aspectes, perquè són els que realment, si arribeu a l'alcaldia de la ciutat de Xàtiva, són els temes que se van a tractar, no? Sí, de fet, una de les frases que nosaltres repetim i insistim moltes vegades és que nosaltres volem un programa, volem una fulla de ruta amb somriures de tots els colors. I tots aquests colors venen a representar els diferents moviments tan socials, cívics, que estan integrats en la llista d'Esquerra Unida. ¿Esta va a ser una candidatura de lista más que de programa, Miquel? Aquesta candidatura va ser una candidatura del poble per al poble i de programa. De programa, programa i programa. A veure, les persones són importants, evidentment que són importants, perquè en definitiva van a ser la corretja de transmissió, però aquesta gent no va ser més que la representació d'unes propostes concretes que han estat el resultat d'un contacte directe amb la ciutadania durant els 4 anys i que han agafat el compromís, han agafat la vinculació amb la gent de que en el moment en què s'estiga en la institució, aquest programa va ser el que va emanar. Les persones són importants, però per a nosaltres el programa és allò que marca el ritme. Un programa que imagino que
será por una parte fácil de elaborar, si es que no está elaborado, que imagino que sí, y por otra parte difícil. Fácil porque, bueno, uno siempre sabe lo que no hay que hacer cuando está en la oposición, que es, así es la oposición, ¿no? Siempre saber lo que uno no hace, que es lo que no le gusta del gobierno actual. Y por otra parte, imagino que será difícil porque hay mucho que pulir, Miquel, aquí en Xàtiva. Sí, a Xàtiva hem perdut 20 anys. A Xàtiva eixim de 20 anys d'unes polítiques que nosaltres considerem incorrectes perquè no han estat en contacte amb la gent i per això nosaltres marquem unes preferències. El programa ja està aprovat. Ha sigut un programa que, com hem dit, ha comptat amb la participació de tots els sectors de la societat xativina, que s'ha aprovat en una assemblea ciutadana el mes passat i que representa, per una banda, la defensa de la dignitat. La dignitat com a dret a l'existència. Si a Xàtiva ningú ha de patir fam, ningú ha de tindre dificultats per a tindre subministrament elèctric, ni de gas, ni tampoc de llum. Aquestes coses són primordials. Després, Xàtiva necessita uns serveis públics potents. Serveis públics que estiguen gestionats directament per l'Ajuntament de Xàtiva i que no estiguen externalitzats. I, sobretot, que representen una carta, podríem dir, de serveis el més potent, tenint com a preferència serveis socials, la cultura i la promoció econòmica. Promoció econòmica, fet fonamental. El dissabte ve el professor Josep Antoni Ibarra, així a Xàtiva, que ha estat col·laborant amb nosaltres per tal de fer una proposta econòmica en rigor, en sentit comú per a Xàtiva. Per què? Pues perquè considerem que durant aquests 20 anys no s'ha polit un relat econòmic. Nosaltres ja portem molt de temps demanant que Xàtiva tinga un model, ja bé siga industrial, comercial, ja bé siga d'agricultura. No el tenim. És més, el comerç s'enfonsa. La indústria cada vegada està perdent més pes. I després vegem l'agricultura conforme està. Per això n'hi ha que ser molt potents en el que és el relat econòmic d'aquesta ciutat. Parlant d'aquesta promoció econòmica, i com bé has comentat, es va presentar a la Casa de Cultura, haveu comptat amb un expert perquè la part de l'economia en el vostre programa siga elaborada d'una forma professional, diguem. Quina va ser aquesta promoció econòmica que es va col·locar en el vostre programa d'Esquerra Unida per a aquestes eleccions? En primer lloc, Xàtiva ha de tindre un desenvolupament econòmic que estigui equilibrat. No pot ser que se fique l'accent solament en un sector econòmic i que se deixi a la resta totalment marginats. De fet, està més que demostrat que aquelles societats que obvien el sector industrial, després, quan ve una situació de crisi com l'actual, ho patixen, i ho patixen molt. Nosaltres no puguem tirar el resto solament en el turisme, no puguem tirar el resto solament en el comerç, sinó que n'hi ha que equilibrar. I això és un principi fonamental. I després, n'hi ha que activar la ciutat, i n'hi ha que activar-la des del propi nucli antic, com a atractiu dinamitzador, ja no solament del turisme, sinó també de l'activitat comercial. I sobretot entendre que Xàtiva està en un context de les comarques centrals. Nosaltres som un territori intermig entre València capital i Alacant capital i hem de ser capaços de reconstruir un relat econòmic per tal de fer front a aquestes dos grans àrees metropolitanes que xuplen recursos. I si nosaltres no som capaços d'articular-ho i a més fer-ho d'una manera audaç, ràpida i que tinga seny, anem a passar-ho molt mal. A veure, Xàtiva està per damunt de la mitjana estatal en quant a índex d'atur. Quants joves estan marxant? I clar, davant d'això s'ha d'intervindre. Que un ajuntament té també, podríem dir, les seues limitacions, és cert. Però un ajuntament ha de facilitar. I en canvi l'Ajuntament de Xàtiva no ho ha fet. Per què? Pues perquè hem estat en altres històries i perquè hem tingut un alcalde que porta molt de temps, podríem dir, desorientat o atenent a altres qüestions que no són les de la seva ciutat. Reestructurar toda la economía de una ciudad como Xàtiva es una tarea que imagino que en 4 años no daría tiempo. Sí. ¿Sí daría tiempo? No, no donaria temps. Digo, estaba firmándote. claro, digo, la vara del alquimista. No. Tan mal se queda Xàtiva con el paso de Alfonso Rus y su equipo. Mira, respecte a... No hablaremos de la polémica deuda también del ayuntamiento, que nadie se pone de acuerdo. Respecte al pas de Rus per l'Ajuntament de Xàtiva. Nosaltres mai ens hem amagat de dir que des de que Alfonso Rus és alcalde a Xàtiva han vingut molts diners. Molts diners, és cert. Però mai en la vida aquesta ciutat, i trobo que a moltes ciutats havien arribat tants diners i s'havien gestionat tan mal. Tenim 12 milions d'euros en una plaça de bous que no aprofita absolutament per a res. Tenim moltes obres
que no estan tenint el seu rendiment, ni tampoc estan reportant un retorn econòmic per a l'economia productiva de Xàtiva. I, a més, obres amb molts sobrecostos. I, clar, aquestes qüestions a nosaltres pues, ens limiten a l'hora de fer una valoració positiva de la gestió de Rus. Han vingut diners? Sí, és cert, però s'han gestionat mal, molt mal. Que Esquerra Unida té la vara màgica per tal de revertir aquesta situació en 4 anys? Ja el dic jo Impossible. Que no. Falta tiempo. Ja el dic que no. Per això nosaltres estem proposant, per activa i per passiva, de que a Xàtiva és necessari un pacte de ciutat. Un pacte de ciutat a 20 anys vista. Un pacte de ciutat que se té que tancar en els 6 primers mesos de la propera legislatura, on estiguen tots. Així nosaltres no fem exclusions de ningun tipus. ¿Queréis consenso para que eso se lleve adelante? Consens amb la gent del carrer, consens amb les associacions, amb els sindicats, amb els políticos, comerciants, imagino. amb els agricultors i, evidentment, també amb els partits que estan representats. Per què? Pues perquè és necessari traçar almenys 4 línies. 4 línies que siguen inamovibles, independentment del color polític que governen aquesta ciutat. Per què? Perquè si no ens trobem en què s'està fent política a colp de calendari electoral i això no afavoreix absolutament a ningú. Perquè quan venen les eleccions, aleshores és quan se fan les inversions d'una manera ràpida, d'una manera poc dissenyada, d'una manera molt poc pensada i que al final acaben sent inversions poc positives. Pues anem a sentar-nos d'una manera serena, tranquil·la, anem a repensar la ciutat i sobretot ficant a la ciutadania per davant. I s'ha de ser el repte de la Xàtiva del segle XXI. Un repte que el volem col·lectiu, però sobretot pensant en les persones. Parlant d'economia i referència al que ha comentat la meva companya Anna, clar, es parla de deute econòmic a la ciutat, deute de l'Ajuntament. Per part de l'equip de govern es diu que si realment reberen tots els diners que li deuen a l'Ajuntament, el deute estaria a zero. Per part de l'oposició es diuen xifres que van variant, que són desmesurades, la veritat. Exactament, des d'Esquerra Unida. Què s'ha fet i com es veu este deute per part de l'Ajuntament de Xàtiva? Nosaltres entenem que l'equip de govern ara estiga llançant una campanya d'estètica perquè aquest ajuntament és un ajuntament endeutat, molt endeutat. I no és que ho digui Esquerra Unida, sinó en l'última liquidació de pressupost que s'ha aprovat per el ple de l'Ajuntament, que és la de l'any 2013, les xifres eren prou significatives. Una família d'ací de Xàtiva amb 4 membres deu 3.040 euros. Es la deuda, Sí. es la deuda dividida entre cada familia de Xàtiva, para que lo entienda el oyente. Així és. És la foto que se queda en l'any 2013. Ara pronte suposa que se farà l'aprovació de la liquidació de pressupost de l'any 2014. I aquest deute haurà variat, evidentment, perquè s'ha pagat, perquè s'està amortitzant capital i s'estan pagant interessos. Però ara mateix, quin és el deute de Xàtiva? L'alcalde junt al regidor Vila parlen de 16,8 milions d'euros de deute. Això no és cert. I no és cert perquè ho digui Esquerra Unida, sinó que no és cert perquè així ho diuen els documents del Departament Tècnic d'Hisenda de l'Ajuntament de Xàtiva. Actualment, Xàtiva té un deute de 18 milions d'euros. Negre sobre blanc. Pero no estamos hablando, perdona, estamos hablando de una diferencia no demasiado pronunciada. En un principio, hace unos meses, se estaba hablando de una deuda de 24 o 25 millones. Sí. Ahora estáis hablando ya de una deuda de 18. Se aproxima bastante a la realidad que se plantea, la realidad en este caso del Partido Popular. O sea, ¿vais acercando deuda conforme se acercan las elecciones o el ciudadano es que no nos terminamos de enterar realmente que se parlen de tantes xifres que realment el ciutadà està un poc marejat? Si acaba l'explicació, segurament que ens situem. Ara mateix, en el departament n'hi ha 18 milions d'euros reconeguts en deute. 18 milions d'euros que queden negre sobre blanc. Però n'hi ha que comptabilitzar totes aquelles plurianualitats que s'estan pagant i que s'han de pagar durant anys a tota aquella gent que se li han expropiat terrenys per les obres de la ciutat de l'esport, més altres que estan generades per plans d'urbanització. Són diners que no estan reflectits en estos 18 milions d'euros i que venen a ser, per exemple, 400.000 euros o 300.000 euros anuals durant diversos anys, que això no ho tancarà el govern d'Alfonso Rus, sinó que això quedarà pendent. Això per una banda. Després, també hi ha que tindre en compte que n'hi ha moltes obres que han generat sobrecostos, com per exemple l'obra de la ciutat de l'esport.
i que estan sent pleitejades en els tribunals de justícia. Evidentment que l'empresa ja ha fet una inversió. Evidentment que algú de l'Ajuntament ha dit que continuarà fent aquesta inversió que anava més enllà del que estava pressupostat. I certament, aquests diners, als remates tindrà que pagar l'Ajuntament. Tu el que pots fer és despejar a córner i guanyar temps, però això és una obligació que té l'Ajuntament pendent. I després, no vull que això s'ho prenga ningú a mal, però és que tenim un alcalde que no diu la veritat quan parla de comptes. En l'any 2011 es va tancar el pressupost en un superàvit de 153.000 euros. Però és que resulta que poc temps després va eixir el ministre Montoro facilitant als ajuntaments que tragueren totes les factures per tal de poder pagar-les amb un interès que nosaltres consideràvem elevat, però que n'hi havia una facilitació per a poder pagar aquestes factures. El Plan Montoro. El famoso Plan Montoro. El Plan Montoro. La qüestió és que Rus tancava el pressupost en 153.000 euros de superàvit. I 2 mesos després, en aquest Ajuntament van eixir 11 milions d'euros de factures impagades que estaven guardades en els calaixos, que no n'hi havia constància en ningú registre sobre elles i que van suposar un gran pes en quant als prestes que es van demanar. Per tant, Miquel Lorente, el grup municipal d'Esquerra Unida, es fia de la paraula de l'actual equip de govern? Els fets ens fan pensar que no. Que n'hi ha un deute, evidentment, ara mateix en l'oficina tècnica, de 18 milions d'euros. Però també és cert que n'hi ha plurianualitats per expropiacions que no s'han pagat. N'hi ha sobrecostos en obres que no s'han pagat. I després està l'exemple que hem dit del Pla Montoro que ens condueix a no fiar-nos de l'actual equip de govern. I després, en quant als ingressos. Claro, vamos a los ingresos, porque por la misma regla de 3 también hay una cantidad de dinero elevada que todavía no ha recaudado el ayuntamiento y que está pendiente de recaudación. Entonces, como por ejemplo Generalitat o por ejemplo también impuestos directos al ciudadano. Sí. Entonces, imaginamos que en el debe y el haber de una contabilidad eso tiene que equilibrar, ¿no? La deuda con los ingresos. Estamos hablando de deudas futuras, como estás bien diciendo, expropiaciones, que todo esto efectivamente se tiene que hacer cargo un ayuntamiento con su equipo de gobierno. Pero por otra parte también está ese remanente de dinero, Miquel, o candidato, que también me gusta llamarte así, que tiene que entrar. Entonces se tendrá que ir compensando la balanza. ¿O no es así de fácil? Tal i conforme ho explica l'alcalde Rus i el regidor Vilà, sí que és molt fàcil, però després anem a veure què és el que hi ha darrere d'aquesta argumentació. El deute que ara mateix té la ciutadania de Xàtiva amb l'Ajuntament és de 15,2 milions d'euros. Este deute, per analitzar-ho millor, anem a dividir-lo en 2 parts. De l'any 2013 i anteriors, a l'Ajuntament de Xàtiva se li deuen 9,4 milions d'euros. D'estos, 2 la Generalitat, que estos més pronte que tard, com a administració que es pagarà. No sabem quan, depèn d'esfla, etc., però se pagaran. I després d'aquest any, de l'any 2014, n'hi ha 5,8 milions d'euros que no s'han pagat. En total, 15,2. Bé, solament de l'any 2014, el Departament d'Hisenda ja ha declarat que n'hi ha 4,5 milions d'euros en insolvència. De l'any 2014. Empreses que han tancat, gent que se declara insolvent, omissions, empreses que estan en concurs d'acreedors, solament de l'any 2014, 4,5 milions d'euros. Això hi ha que dir que són diners que no se van a recaudar. Evidentment. Previsiblemente no, entonces ya quedarían 10 millones aproximadamente. Però estem parlant solament de l'any 2014, de l'exercici que hem tancat. Jo faig la pregunta, si ja tenim 4,5 milions d'euros d'insolvència de l'any 2014, de l'any 2013, 2012, 2011, 2010, 2009, 2008, 2007... Hi hauria que treure números, també. Pensen que van a recuperar els 9,4 milions d'euros. A l'Ajuntament de Xàtiva sempre se li han degut diners, i sempre ha degut diners. El que passa és que el deute financer que tenim ara és brutal, s'ha disparat. En això sempre se compta, amb un dubtós cobrament sempre se compta. El que passa és que tu no pots falsejar i dir, bueno, és que ho vaig a cobrar tot. És com qualsevol persona o qualsevol membre d'una associació que té X socis i fa un pressupost i diu, nosaltres enguany anem a ingressar 10.000 euros i per tant podem gastar 10.000 euros. Però és que resulta
que n'hi ha molts membres de l'associació pues, que els han tirat al carrer i ja no tenen treball. Este home pot comptar en aquests 10.000 euros? No. Pues ja tens el desquadre. Per això, aquestes coses n'hi ha que analitzar-les i n'hi ha que tindre-les molt en compte totes aquestes particularitats, que és el que fan tindre, podríem dir, una imatge més clara de l'actual situació econòmica, encara que tornem a reiterar que van n'hi haure molts punts de fuga. La situació va ser molt difícil, no va ser fàcil. Estamos ya casi fuera de tiempo, vamos a terminar, por supuesto, hablando de ese día 27, pero sí que a modo muy casi de titular, ¿cómo podríamos decir que han sido las elecciones andaluzas a la Comunidad Autonómica de Andalucía? Porque, bueno, Podemos ha sido el gran impacto en el voto de los andaluces y de Ciudadanos, que parece ser que son las dos formaciones que más daño han podido hacer, incluso el propio Partido Socialista, aunque en estos momentos son los ganadores, que ya veremos a ver, Susana Díez, de qué forma gobierna, sin coalición, que ya sabemos que con Izquierda Unida no podría hacer muy buenas migas por lo que hemos visto, o en solitario y con pactos muy puntuales. Izquierda Unida ha perdido 7 parlamentarios. Esa bajada de parlamentarios, Miquel, ¿qué lectura tiene sobre vuestro grupo? Nosaltres fem una lectura en nom de la Federació d'Izquierda Unida d'Andalucía ben clara, no? Que no ens senta bé governar en certes autonomies amb el Partit Socialista. I això pues, passa una factura. Nosaltres estem ben orgullosos del treball que han fet els companys d'Izquierda Unida. El treball que han fet en la campanya i el treball que han fet des del govern, perquè gràcies a Izquierda Unida han hagut uns plans de vivenda, ha hagut un accés a la vivenda, un dret constitucional que s'ha assegurat, i també han hagut importants plans de dinamització econòmica. Després, en quant als resultats en si, són uns resultats roïns, però n'hi ha que veure també l'obscena. Nosaltres estem veient l'escena, que són els resultats electorals. Pues anem a veure l'obscena. L'obscena és que el Partit Socialista troba que ha perdut 170.000 vots i en canvi no ha perdut ningú diputat. Izquierda Unida n'ha perdut 150.000, o troba que és... Más o menos lo mismo sí, que el Partido Socialista. Més, ha estat el mateix i nosaltres hem perdut 7 diputats. Això que ens dona a conèixer que estem en un sistema, que és el sistema que naix en l'any 1978, que el que fa és primar als dos grans partits, que és el Partit Popular i el Partit Socialista, i a les minories, o podrem dir als partits que no formen part de lo que són els pilars de l'actual sistema, els castiga d'una manera molt forta. I per això nosaltres considerem que és necessari un procés constituent. És molt complicat assaltar el poder des del govern de l'Estat o des del govern autonòmic, i nosaltres tenim una esperança, i l'esperança és iniciar un procés constituent en este país des de baix, des dels municipis, treballant colze a colze amb la ciutadania i sobretot en uns sistemes electorals que no són tan durs amb els partits que no són el PP i el PSOE. I parlant d'eixa ciutadania, tenen una cita el divendres a partir de les 7:30, la Glorieta José Espejo, i jo suposo que tots convidats, no, Miquel? I tant, clar que sí. Ahí estaremos, además, nosotros. Tots i totes convidades a l'acte de presentació de candidatura. Ja vos dic que és una candidatura molt completa, és una candidatura amb molta il·lusió, amb molt de treball, que s'ha compromès moltíssim en el dia a dia. No és una candidatura que s'hagi fet en 2 o 3 setmanes, sinó que és una candidatura que ha estat treballant des de fa molt de temps en contacte directe amb les associacions, amb els col·lectius, amb la ciutadania, construint el programa, i amb moltes ganes de guanyar el futur. I guanyar un futur sempre, com hem dit, en clau col·lectiva, amb tots, perquè volem una iniciativa que tinga somriures de tots els colors. Miquel, moltíssimes gràcies per la teua visita, ja saps que tens els micròfons oberts sempre, i que vagi molt bé el divendres. Moltíssimes gràcies. Mucha suerte. Vos esperem. Clar que sí.